Lluitar contra les desigualtats és garantir uns serveis públics de qualitat, amb criteris de sostenibilitat, d'eficàcia i d'eficiència. Tot això significa fer drets humans a les polítiques públiques. Si com a administració ens comprometem a garantir, a protegir i a respectar els drets humans de la nostra ciutadania, això ens imposa unes obligacions com a administració. I per poder dur a terme aquestes obligacions, necessitem tenir-les molt presents i necessitem, per tant, fer formació als nostres treballadors i treballadores. Aquest és l'objectiu principal del Pla de Formació en Drets Humans i Interculturalitat, que just fa un any que hem engegat. Durant aquest any hem pogut sensibilitzar i fer tallers amb gairebé 500 persones treballadores de l'Ajuntament. Hem treballat amb Guàrdia Urbana, amb els policies de barri que s'estan desplegant en aquests moments a la nostra ciutat. Estem treballant amb els tramitadors i tramitadores de les oficines d'atenció a la ciutadania, amb les persones que atenen els punts d'informació de la joventut, professionals dels centres de serveis socials. Quin és el contingut d'aquestes formacions? Estem parlant de com detectem les discriminacions, estem parlant de quines són les eines pràctiques que des de l'Ajuntament, des de la feina que fem cadascuna de nosaltres, podem posar en pràctica per tal d'ajudar a les persones que han patit una discriminació, com apliquem aquest enfocament de drets humans en tasques que potser no tenen a veure amb l'atenció a la ciutadania i que sí que tenen a veure amb com millorem la nostra administració. Estem parlant també d'interculturalitat, parlant de com mirem, quina mirada fem envers la diversitat cultural i religiosa de la nostra ciutat, perquè això també és lluitar contra les desigualtats socials. I per fer-ho, fem servir diferents metodologies. Tenim diferents models de tallers i de formacions on una de les principals característiques és l'aplicació pràctica. Ho fem amb metodologies molt vivencials. Una de les característiques també importants d'aquest desplegament del Pla de Formació en Drets Humans i Interculturalitat és treballar amb les entitats que fa anys que estan desenvolupant aquestes metodologies i amb les persones que, de fet, pateixen aquestes discriminacions o són objecte d'aquestes desigualtats.